Sisplau. Margarita. Bé. Continuem amb la interessant. Sisplau, es poden seure? Bueno, doncs, bé, ja. Continuem amb la interessant conferència del senyor Entrena. Rafael, com vulguis. Gràcies. Molt bé, comencem el segon bloc de la ponència. Insisteixo, m'agradaria, jo hi ha parts que miraré de resumir una mica perquè m'agradaria que sí que hi hagués una part del important de la sessió per dubtes, preguntes i fins i tot debat. Tractarem ara, no es tracta de fer una lliçó universitària sobre les diferents figures delictives vinculades amb la corrupció, però sí miraré de tractar aquelles qüestions més polèmiques, discutibles i sobretot quina és l'aplicació pràctica en els nostres tribunals de la seva interpretació i els problemes que poden haver en relació a la gestió pública, que al final és el que ens interessa. Bueno, les diferents figures les més importants figures delictives en relació amb la corrupció són clarament el delicte de prevaricació, la figura específica de la prevaricació urbanística, el delicte de suborn, el delicte de revelació de secrets, el tràfic d'influències, el frau de funcionari públic i les negociacions prohibides a funcionaris públics. Algunes notes de cadascuna d'aquestes figures. La primera qüestió, quan el Codi Penal parla de funcionari públic, hem d'estar al concepte que ens facilita l'article 24 del Codi Penal, que diu que és funcionari públic o d'aquell por elecció o por nombramiento participa de l'exercici de funcions públiques. Per tant, no es tracta del funcionari públic en sentit estricte, sinó que tot aquell que presta serveis a l'administració, que poden ser personal eventual, interí, contractat, laboral, funcionarial, estatutari, etcètera, etcètera. Es tracta de delictes especials, per la qual cosa només poden ser comesos per autoritats o funcionaris públics, segons el criteri interpretatiu, l'interpretació legal que facilita l'article 24, i en el cas que participi d'alguna d'aquestes conductes particulars, només podran ser partícips, que no autors, i la pena assignada serà reduïda conforme al que estableix l'article 65.3 del Codi Penal. Dues qüestions més de caràcter general. Regeix el principi, saben que tenim el principi non bis in idem, però que la doctrina una mica revisada actualment del Tribunal Constitucional perquè fa les redaccions d'especial subjecció determina que són compatibles la sanció penal i la sanció administrativa. Si s'inicia un procediment administratiu per alguna irregularitat, en el moment en què inicia un procediment penal s'ha de suspendre la tramitació, s'interrompeixen els terminis de prescripció i la declaració de fets provats en via penal vincularà a l'administració en l'establiment de les sancions administratives. I, per fi, estaríem al tema de la responsabilitat civil. En l'àmbit del delicte, la responsabilitat de l'administració és subsidiària. Aquí, pel que fa a les reclamacions de tercers, saben vostès que la responsabilitat administrativa sempre és directa, sense perjudici de la possibilitat que té l'administració de repetir contra el funcionari, cosa que és extraordinària, però no tant. Jo estic coneguent darrerament ja alguns casos, però si es va per la via penal, la responsabilitat serà subsidiària. Primer s'hauria d'anar contra els béns del funcionari o l'autoritat i només subsidiàriament contra l'administració, per més que en molts d'aquests casos hi ha previstes pòlisses d'assegurances que preveuen aquesta eventualitat. Bé, la figura més important en l'àmbit de la corrupció i dels delictes de funcionaris públics és la prevaricació. Mirin, jo porto ja uns quants anys estudiant aquests temes. Si a mi em pregunten directament què és una prevaricació, els diré que no els hi sé dir. No els hi sé dir, els hi podré donar elements.
Ara, estem veient cada dia casos que en funció idèntics que uns es queden una mera irregularitat administrativa i els altres acabem amb un jutjat d'instrucció, fins i tot amb un jutjat penal a l'audiència i fins i tot amb una condemna. I en què es diferencien? Doncs la realitat es diferencien en si surt a la premsa o no surt a la premsa, si el regidor de l'oposició presenta o no denúncia, del jutge eventual o interí o fixa que estudia el tema, de les ganes que tingui aquest jutge instructor de sortir a la premsa o del caràcter polític o el coneixement públic de la persona implicada. Aquesta és la realitat. I per què dic això? Analitzem el delicte de prevaricació. El delicte de prevaricació que està previst en l'article 404 del Codi Penal i abans del 384, el 384 abans de la reforma del 95 deia comete prevaricación quien dicta a sabiendas resolución injusta. Quien dicta a sabiendas resolución injusta. El Codi Penal del 95 va reformar això. Poques vegades tenim coneixement del sentit o de l'origen de les modificacions legislatives. Aquest és un d'aquests pocs casos. Jo vaig parlar amb un dels catedràtics que va intervenir en el projecte de reforma del Codi Penal i aquest home, doncs, que sabia poc de dret administratiu, molt de penal, però poc de dret administratiu, va llegir una petita monografia que tots crec que coneixem, que és la de Tomás Ramón Fernández, Arbitrarietat i discrecionalitat en dret administratiu, on reflexava les tendències jurisprudencials a poder establir desviació de poder o anul·lar sancions en l'àmbit de la discrecionalitat. I es veu que li va agradar allò i va dir, mira, ¿sabes qué? Pues vamos a poner en el Código Penal, vamos a decir lo de la arbitrariedad, que queda muy bien. Llavors ara el Codi Penal diu que dicta comet prevaricació quien dicta resolució arbitrària a sabiendas de su injusticia. El tema de la injustícia, ho passem al tipus subjectiu, i la qüestió és si això ha fet canviar les coses o no. Home, els que també portem una mica de dret administratiu teníem l'esperança que la doctrina administrativista i la doctrina jurisprudencial sobre les regles d'arbitrarietat i desviació de poder sigui traslladable, hagués estat traslladada a l'àmbit de l'Ordre Penal. No ha estat així. Llavors, quan es prevarica? Mirem, la primera qüestió és que no pot haver-hi injustícia dintre de la legalitat. Segurament la majoria de nosaltres el mes que ve, quan tinguem que fer la declaració de l'impost de la renda, semblarà injust el que tenim que pagar. O molt injust. Però això no és prevaricació, perquè té suport amb una normativa. Per tant, la injustícia no és un criteri subjectiu, la injustícia d'entrada està dintre del marc de la il·legalitat. Però, dit això, també tenim dos obstacles afegits. La primera, el propi ordenament preveu que l'administració pugui dictar resolucions il·legals. I això que sembla tan fort és evident perquè l'ordenament jurídic preveu recursos en via administrativa i recursos en via jurisdiccional. Si l'administració fos una màquina perfecta, doncs no caldrien aquests recursos, perquè sempre s'aplicaria informàticament, aplicaria amb el subjecte de fet, el supòsit de fet, aplicaria amb la llei i no hi ha cap problema. No, l'ordenament preveu que l'administració es pot equivocar i per això preveu recursos d'alçada, de reposició, de revisió i recursos contenciosos administratius. I cada dia de l'any es dicten sentències que estableixen l'anul·labilitat o la nulitat d'actes administratius. Segona qüestió, l'actuació de l'administració es pot tenir lloc en dos àmbits. Tornaré sobre aquest tema després. En l'àmbit de l'activitat reglada o l'àmbit de l'activitat discrecional. En l'activitat reglada, pocs problemes n'hi ha per veure si les coses són il·legals o no. La discrecionalitat, com tots vostès saben, suposen que no només cap una solució, que poden haver-hi diverses i totes elles poden ser legals. Llavors, establir l'arbitrarietat en aquest àmbit serà més complicat. Una altra cosa és la necessitat de motivació, cada cop més reclamada en via administrativa.
Ara bé, quins criteris tenim per veure si un acte és prevaricador? Mirin, hi ha un exemple clàssic que ens suposa pocs problemes. L'alcalde, que en contra de l'informe del secretari, otorga una llicència per a una benzinera en zona verda al seu fill. Aquí pocs tindrem problemes per establir que aquí hi ha una prevaricació. Però més enllà d'aquest cas, les coses comencen a complicar-se. I els criteris jurisprudencials són, d'exemples de prevaricació, són comet prevaricació quan es dicta en resolució per òrgan manifestament incompetent, vulnerant manifestament el procediment aplicable, en contra de la normativa d'aplicació, quan això pot ser percebut per qualsevol. Però oi que els hi sona tot això? Perquè si mirem les causes de nul·litat de l'article 62 de la llei 3092, estem parlant de lo mateix. Per tant, quan estem en una nul·litat administrativa i quan estem en una prevaricació? Doncs, insisteixo, quan es fa la denúncia, quan surt a la premsa, quan hi ha un partit polític a sobre, quan hi ha un fiscal que té especial ganes amb això, etcètera, etcètera. És la realitat. És la realitat. Perquè amb aquests criteris, totes les nul·litats que ja en el Tribunal Superior de Justícia o els jutjats de Barcelona, l'endemà s'hauria de deduir testimoni per prevaricació. Perquè són causes molt greus. Són irregularitats molt greus. I fins i tot es preveu la nul·litat d'actes per desviació de poder. La desviació de poder, com a tal, podria ser constitutiva de prevaricació d'entrada. La jurisprudència diu alguna cosa més. Diu, home, es prevaricació quan la il·legalitat és patente, és manifiesta, és grosera, no té ninguna explicació, la pot percibir qualsevol, va en contra dels interessos generals. Estem amb el mateix. Aquesta és la trista realitat. No tenim un criteri clar. És molt difícil marcar establir la frontera. I com dèiem, això és especialment delicat en aquests moments actuals en què de vegades hi ha una especial excitació de l'actuació repressiva de l'administració pública. Després tractarem una mica la prevaricació urbanística, que no deixa de ser una forma específica de prevaricació. Hi havia una màxima en dret penal, una màxima en el món del penal, millor dit, que era la prevaricació és el cajón desastre del cohecho. Què vol dir això? Que quan sospitaven que hi havia diners pel mig, però no es podia comprovar, el que fèiem era mirar amb molta cura l'expedient administratiu. Però és que ara ja no és així. És a dir, jo estic intervenint en assumptes, per exemple un, en què l'objecte d'acusació és que s'ha fet un equipament en un sòl, un equipament provisional amb un espai on l'ús no es permetia. Però que l'administració va entendre que en ser provisional es podia fer. I no hi ha més. Doncs tenim una regidora i 5 funcionaris imputats. Perquè a més, i això pot ser als dos hospitals, resulta que els hi van donar pressa, els hi van donar pressa com a tots els funcionaris el mes de juliol perquè s'ha de treure el paper. Això és un indici de prevaricació? Doncs pel fiscal sí. I tirem cap endavant. Jo, a mi em permetran la llicència, però no me'n puc estar, intervinc en el tema de l'hotel, i subratllo hotel, del Palau de la Música, on hi ha diversos funcionaris, pel que jo sé, modèlics, per la tramitació de la reforma urbanística que es va fer, de modificació puntual. Hi ha 3 dictàmens dels 3 millors experts de Catalunya en urbanisme que diuen que és absolutament impoluta l'actuació. No es pot confondre la gestió dels fons del Palau amb la modificació urbanística per l'adjudicació d'un hotel. I la
interpretació del fiscal és que aquí hi ha una conxorxa per fer una operació especulativa i que s'instrumenta silenciant que va haver-hi un canvi de titularitat en la propietat de l'immoble. Bueno, jo, de lo poc que sé en dret urbanístic, és que la propietat no afecta la legalitat de l'instrument urbanístic, que un terreny pot canviar de propietat 2, 3, 4 o 5 vegades. El que interessa és l'interès públic i el compliment de la normativa aplicable. Bueno, doncs anem a judici. Anem a judici amb la desgràcia que serà, entre cometes, el primer cas Palau. Bueno, doncs, sens dubte, i permeti'm la digressió, doncs, té molt a veure en aquest tema de que es diu Palau de la Música el tema, de que hi ha pressió política, que hi ha pressió mediàtica i que gràcies a aquest tema doncs, el senyor Millet i el senyor Montull van estar un mes a la presó. Però és que com aquests els puc explicar molts casos, molts. I de nou posa de manifest el perill, el risc que els denunciaven en el seu moment, en què, sens dubte, la prevaricació, la corrupció s'ha de perseguir, s'ha de combatre, s'ha de sancionar, però tenim el risc de posar sota sospita qualsevol situació que a vegades suposa un desconeixement de la realitat urbanística del nostre país. Jo, per exemple, home, operació especulativa, és que l'urbanisme és especulació. L'urbanisme és agafar un solar que no val res, i donar-li dotacions, donar-li serveis, i això val molt més. I això es tracta de fer un repartiment just i equilibrat de càrregues i de beneficis. I no hi ha més. L'urbanisme és especulació, però ha d'haver una justa distribució de càrregues i beneficis, unes cessions que la societat, que l'Ajuntament es vegi afavorit i compensat. Però clar, també s'ha de tenir en compte que no és el mateix l'Ajuntament de Barcelona que l'Ajuntament, un ajuntament de 300 habitants. Per un alcalde que podria ser el forner del poble, si l'arquitecte municipal diu que una incorrecció en les obres que fa el que té la botiga d'alimentació, doncs home, li farem un requeriment, però requeriment perquè subsani les deficiències, però a sobre li hem de posar una sanció de 3.000 euros per disciplina urbanística. Home, doncs és complicat quan cada dia te'l trobes fent el cafè al bar de la plaça del poble. I ara, amb la llei a la mà i amb els criteris d'ara, doncs això fora una prevaricació. Respecte de les resolucions arbitràries, evidentment ha de ser una resolució que posi fi al procediment administratiu o un acte de tràmit qualificat, que ja saben vostès que és el que poden causar indefensiós o que generen drets. És molt important, ja fa anys es va revisar el criteri jurisprudencial de la comissió, possible comissió omissiva. Durant molts anys el Tribunal Suprem va dir que la prevaricació suposava un acte positiu i ja fa molts anys que es va dir que no, que es pot prevaricar per silenci. Si em permeten, jo entenc que la majoria de les prevaricacions es fan per silenci. Quantes vegades ens hem trobat en què un veí veu que davant seu s'està fent unes obres que li tapen les vistes, que incompleixen les distàncies reglamentàries, que li s'estableix un criteri diferent del que s'ha tingut amb ell mateix, que denuncia l'actuació a l'Ajuntament, l'Ajuntament no contesta, que denuncia, demana que se li doni còpia a la llicència, l'Ajuntament no contesta, i al final has d'anar a un contenciós administratiu perquè t'acabin donant la raó dintre de 4 anys. I en aquest cas doncs, l'Ajuntament o el responsable de l'Ajuntament era plenament conscient que s'estava cometent una il·legalitat, que se'n vagi al contenciós. O en un dels primers casos que va dictaminar, va suposar el canvi de criteri del Tribunal Suprem amb el ponent, també conegut magistral, el senyor Bacigalupo, que era un cas d'una suspensió de funcions d'un funcionari públic, es va ultrapassar el límit de 6 mesos de suspensió i quan va demanar el reingrés no se li va contestar. Doncs miri, no se li va contestar suposa perpetuar una situació injusta i això és prevaricar. Per tant, que tinguem molt clar que per silenci es pot prevaricar. I que a més el ciutadà té el dret a que se li contestis les seves peticions i com vostès saben, encara que hi hagi el mecanisme que permeti recórrer en via contenciosa les actuacions presumptes, l'administració sempre té l'obligació de resoldre, sempre, de manera expressa. Bé, la segona figura delictiva més relevant en aquest tema és el tema és la malversació de capitals públics. La malversació, l'ús
incorrecte de fons públics té bàsicament dues conductes típiques, les conductes que s'anomenen d'apropiació i les conductes de distracció. Conductes d'apropiació del 432 del Codi Penal, conductes de distracció de l'article 433 del Codi Penal. Home, la diferència és important perquè l'article 432 preveix una pena de 4 a 8 anys d'inhabilitació absoluta. De 4 a 8 anys d'inhabilitació absoluta normalment van associades amb delictes de falsedat documental, i el 433 només multa i suspensió. I com establim quan és una conducta d'apropiació i de distracció? És a dir, com establim si el funcionari o l'autoritat es queda aquests diners per fer-los seus, incorporar-los al seu patrimoni, o amb voluntat de restitució després? Perquè moltes vegades la conducta serà idèntica i estarem al cap només de l'infractor. És a dir, si l'interventor d'un ajuntament obre la caixa i agafa 3.000 euros, com sabem si el que vol és pagar la hipoteca o el deute de joc o el regal de la seva parella i tornar-los quan cobri la paga extra, bueno, quan hi hagi paga extra, que no és sempre, o s'ho vol quedar? Doncs el Codi Penal estableix un mecanisme molt senzill. Si no hi ha reintegrament els 10 dies de que s'inici un procés penal, entenem, millor dit, apliquem les penes de l'apropiació. Això ha de quedar clar perquè no ho és tant. És a dir, el que està dient el Codi és, si la voluntat és de distracció, hi ha una voluntat de tornar, però escolta, ja han passat 10 dies des que s'inicia el procés i no ha tornat, jo li aplico les penes de l'apropiació. Clar, el que no està tan clar és el contrari. Si ja, jo he tingut algun cas en què després de, estava al límit, 9 anys després de l'apropiació, es va iniciar el procés penal i ho vaig reintegrar immediatament. No va colar, no va colar. Bueno, després tens l'atenuació de reparació, que tampoc va malament, però diguem-ne que en casos límits sempre és recomanable retornar, encara que no hagi, insisteixo, i encara que s'entengui que no s'ha fet res malament, que també he conegut casos. Si hi ha les penes de la malversació són tan, no diria excessives, però tan dures, que davant de l'acusació de malversació sempre és recomanable consignar la quantitat. Perquè el pitjor que et pot passar de llavors és una pena de multa, inhabilitat i de suspensió. I si no, pots estar de la presó una bona temporada. Primera qüestió. També es va incloure l'article 434, elements de malversació. Primer, com dèiem abans, el subjecte ha de ser un funcionari públic, els béns han de ser béns públics, sobre això parlarem alguna cosa més, i tercer, ha d'haver una especial relació entre el funcionari i els béns. És a dir, diu l'article 32, los que tengan puestos a su cargo por razón de sus funciones. És a dir, si l'administratiu que porta el registre d'entrada d'una corporació puja a la tercera planta i veu obert la caixa forta i agafa els diners, no comet malversació. Això serà un furt, però no malversació, perquè els béns no estan a la seva disposició. Aquí el que s'està sancionant especialment és la infracció d'uns deures especials d'administració, de gestió dels fons públics. Qui els cometrà? Doncs l'interventor, l'alcalde que fa un pagament o que ordena un pagament, el conseller que ordena un pagament, etcètera, etcètera. Però no qualsevol. L'article 474 es va introduir en el seu dia, pel que se'n recordi, amb el cas Juan Guerra, que si recordaran, doncs, que de tant en tant prenia cafelillos a la delegació del govern d'Andalusia i tenia un despatx allà quan no era funcionari ni tenia càrrec ni res més enllà de la seva relació fraternal.
En el tema de les conductes d'apropiació i distracció, de vegades hi ha el que es diu una seqüència causal evolutiva. Moltes vegades ens hi trobem, jo sempre ho pregunto, quan veus, home, és que aquest senyor és que tota la vida funcionari exemplar i tal, i resulta que ara ens adonem que, escolti, bueno, sempre hi ha, o hi ha joc, sempre hi ha alguna addicció, o joc, o drogues, o altres més inconfessables. I això normalment determina el que es diu, com deia, seqüència causal evolutiva. Normalment el que agafa els diners pensa que els ho tornarà l'endemà, després que el tornarà el mes que ve, i després entra en una pel·lícula que ja diu el tribunal, és que encara que vostè em digui que segueix creient que ho tornaria, és que és impossible. Per tant, vostè va començar amb una voluntat de reintegrament i els fets indicaven que això ja no havia qui ho pogués tornar. Els béns han de ser béns públics, sí, també es parla de, quan ja diu la jurisprudència, un derecho expectante. Jo recordo, fa anys van tenir el cas del gendre d'una tonadillera, que era guàrdia civil, llavors aturava els turistes i els imposava una multa, i aquest diners que encara no havien ingressat en les arques públiques els quedava pels seus cosetes. Amb això també hem de matisar, és a dir, si hi ha uns diners que han d'ingressar, que ingressaran, es parla d'un derecho expectante, això són fons públics, però si resulta que aquestes quantitats no s'havien d'haver cobrat, no estaríem davant d'una malversació, sinó davant d'una estafa. És a dir, si un turista o qui sigui no comet una infracció i se li diu has comès una infracció i has de pagar, o has de pagar més del que toca, llavors és una estafa. Que és el que passa també, ja ho veurem després, amb el tema del tràfic d'influències, no? o de la corrupció, el que es coneix en el mundillo com el Gracias Manolo, no? Que el que funcionaria, que es diu Manolo, doncs hi ha una licitació pública, hi ha tres persones o tres empreses que es presenten i se'n va a veure a les tres i els diu, escolta, no t'amoïnis que això està fet. Jo faré tot el possible i et dono l'adjudicació. L'adjudicació es fa perfectament, seguint les regles, es dona la millor, doncs clar, a dos els demana disculpa i al tercer, gràcies Manolo, i cau els diners. De nou una estafa, no seria una altra qüestió. També sobre la malversació, un tema important, hi ha el delicte de malversació probablement, jo crec que sense probablement, és el delicte que ha motivat més vegades que un tribunal faci ús de la possibilitat de demanar l'indult parcial per les condemnes que hi ha, perquè les penes són molt elevades i l'article 435 preveu l'aplicació d'aquestes disposicions a los que s'han encargados por cualquier concepto de fondos, rentas o efectos de administraciones públicas o a los particulares legalmente designados como depositarios de caudales embargados. És a dir, la pràctica tan habitual que el propietari d'un cotxe o del que sigui, en un procés judicial o administratiu, escolta, jo li anomeno depositari d'aquests caudals. I quan aquest senyor ni és funcionari ni els béns són béns públics. I resulta que quan va a la comissió judicial a fer efectiu l'execució de l'embargament, dic, mira, ja no sé d'on està. Bueno, a aquest senyor li queien 6 anys de presó, o 8. O en el seu dia, reclusió menor, que eren de 12 a 20 anys. Bueno, doncs, insisteixo, al tanto amb aquestes qüestions, que no tenen res a veure, però l'aplicació de les penes són les mateixes. I una altra qüestió que em sembla interessant, i és que la llei orgànica de funcionament del Tribunal de Cuentas, que com dic, encara que no ho sembli, és postconstitucional i ningú l'ha modificada, estableix que la responsabilitat civil por procedimientos de alcance, incluido la malversación, correspon en exclusiva al Tribunal de Cuentas. I això, molts advocats, molts fiscals i molts jutges no ho saben. I tenim condemnes de malversació on s'estableix la responsabilitat civil en sentència. Això és incorrecte. Home, alguns advocats que ho sabem el que fem és callar, perquè ens interessa molt més que la responsabilitat civil se determini segons les regles de determinació de la prova en procés penal que no pel Tribunal de Cuentas, que com hem vist això és la jungla d'Indochina, segons com, barallar-se allà. Però que ho sàpiguen, la responsabilitat per malversació és competència del Tribunal de Cuentas, no dels tribunals, i així va quedar clar entre altres casos, algun una mica conegut, en el tema de les indemnitzacions pel ferrocarril de la Generalitat.
Bé, mirarem d'anar una mica més rapidets, perquè vull que hi hagi temps per col·loqui. El tema del suborn, el suborn bàsicament es distingeix el Codi Penal entre el que es diu cohecho passivo i cohecho activo. Suborn, cohecho passivo, és el funcionari que demana o que rep. I l'altra part de la moneda és el particular que ofereix o que dona. Va haver una reforma el 2010, va fer una reforma el 2010, això són els articles 419 i següents del Codi Penal, perquè hi havia la discussió, l'antic article establien, hi havia una diferència de penes en funció d'allò que s'aconseguia, és a dir, si jo oferia, rebia diners o demanava diners per cometre un delicte, per cometre una il·legalitat o només per consideració a la funció. Es pot cometre suborn sense dictar cap il·legalitat. I abans es deia l'autoritat funcionària pública que en provecho propio o d'un tercero solicitara recibir por sí por persona dávida presente per realitzar una acció o omissió constitutives de delito. I ara us diu per realitzar en l'exercici de su cargo un acto contrari a los deberes inherentes al mismo o para no realizar o retrasar injustificadamente el que debiera practicar. Hi havia la polèmica de què passava en el cas de transfuguisme polític retribuït. Un càrrec electe, en principi, és lliure de votar el que vulgui al marge del seu grup polític, en un ajuntament, en un parlament o allà on sigui. Llavors, hi havia casos en què s'havia demostrat que càrrec electe votava en un determinat sentit perquè li havien pagat. Això és delictiu o no? No dicta cap resolució. Llavors hi havia una polèmica en aquest sentit, hi havia sentències en tots els àmbits. Per tant, ara el que es diu és, insisteixo, acto contrario a los deberes inherentes al mismo, que és una cosa molt més àmplia. El 420 es refereix a realitzar un acto propio de su cargo, és a dir, cobra uns diners per dictar una resolució encara que sigui legal. Per què? Perquè això afecta a la imparcialitat, posa en perill a la imparcialitat del funcionari. I després tenim l'article, el que es diu cohecho passivo impropio, que en algun cas hem conegut. Diu, les penes señaladas se articularán cuando la dávida se reciban o solicitada por la autoridad como recompensa, perdón, fueron ofrecidos 422 en consideración a su cargo o su función. És a dir, aquí ja no és un delicte de perill abstracte, ja no és que se li hagi demanat alguna cosa o que hagi fet alguna cosa, sinó que, escolta, això t'ho dono per qui ets. Escolta, això t'ho dono, com deia abans. Li dono al regidor d'obres, però al regidor d'assumptes socials no li dono. I això què passa? Això posa en perill les actuacions posteriors, la imparcialitat d'aquest funcionari, sigui perquè en regalen un vestit o per qualsevol altra cosa. I l'article 426, recordem la famosa frase del seu dia, ministre Borrell, escolti, tothom té que denunciar si hi ha alguna irregularitat, doncs l'article 426 preveu que el particular que habiendo accedido ocasionalmente a la solicitud de dávida o otra retribución denunciar el hecho a la autoridad que tenga el deber de proceder a la averiguación antes de la apertura del procedimiento y que no hayan transcurrido más de 2 meses. És a dir, aquí el legislador preveu que ja no és aquell mecanisme o aquella estructura de l'empresari capitalista i corruptor que se'n va al provo funcionario i li ofereix diners, sinó que pot ser al revés, que sigui el funcionari el que els demana. Escolti, vostè se'n pot sortir de tot això si abans de 2 mesos i sempre abans que inici el procediment denuncia aquests fets i vostè no tindrà cap tipus de responsabilitat. Anem avançant al delicte de tràfic d'influències, que com hem dit abans va estar tipificat arrel de la signatura, arrel de diversos casos de molta notorietat i de la signatura de convenis internacionals,
es refereix a el funcionario público o autoridad que influyere en otro funcionario público o autoridad prevaliéndose del ejercicio de las facultades de su cargo o de cualquier otra situación derivada de su relación personal o jerárquica o con cualquier otro funcionario para conseguir una resolución que le pueda generar directa o indirectamente un beneficio económico para sí o para un tercero. Bueno, al tanto aquí perquè la situació, hi ha diversos termes que són claus. Influyere, prevaliéndose y conseguir una resolución. A veure, si jo truco, o qui sigui, truca un funcionari, una persona que és company de l'administració, company de partit, o té la relació que sigui, i li diu, mira't este tema con cariño, comet un delicte de tràfic d'influències? No ho sé. Jo fa poc, la veritat, no conec tot el procediment, però va sortir un cas, el cas Campeón, i es deia que, seré prudent per el tema subjudici, insisteixo, no conec tots els termes. Però el tema, si no recordo malament, era que un empresari parla amb una persona i li diu, oye, tenemos haciendo un proyecto logístico el aeropuerto, parte afecta a un ayuntamiento, parte afecta a otro, hay un ayuntamiento que no nos ha puesto ningún problema y tenemos problemas con el segundo. I l'altre li diu, ya hablaré con el ministro para que hable con el alcalde. I després li diu, oye, ya está todo solucionado. Bueno, i l'imputem per tràfic d'influències. Home, sí o no? Perquè si la trucada determina que es comprovi l'expedient i resulta que tot és immaculat, que tot s'està fent bé i s'està perjudicant o dilatant un procediment sense justificació, doncs jo tinc els meus dubtes que això sigui delictiu. També haig de dir que respecte a la resolució hi ha discrepància en doctrina i jurisprudència si la resolució ha de ser una resolució il·legal. Hi ha alguna resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que diu que enlloc es diu que el que es pretén, que la influència ha de ser per a una resolució il·legal. Que si es mira d'influir en un tercer perquè hagi allò que ha de fer, allò que ha de fer, també és tràfic d'influències. En qualsevol cas, vigilem amb aquestes coses perquè coses que es poden fer amb bona intenció o sense consciència i legalitat, doncs diguem-ne que el llistó el tenim molt baixet. Molt baixet, i que fer una recomanació, precisament perquè algú es miri les coses amb atenció, perquè no sempre les coses es miren amb atenció, o perquè fins i tot es dicti una resolució legal, doncs pot ser entès com tràfic d'influència. I jo, per adequar ja, per acabar més aquest aspecte, bueno, el tema de suborn ha de tenir sentit econòmic, no cal que sigui retribució, també es parlen de, per exemple, que algun cas hem tingut aquí, recordo en el tema de la condemna per la corrupció en l'àmbit de la Hisenda Pública de Barcelona, doncs, escolti, donar un lloguer per sota de preu o vendre un pis per sota de preu de mercat també pot ser constitutiu de suborn. Després tindríem la frau de funcionari públic i negociacions prohibides. Evidentment, no pot intervenir un funcionari que té competència en autoritat en la mateixa matèria contractual en interès propi o de tercers i aprofitar el càrrec per aquest benefici. Pel que fa molt breument a la prevaricació urbanística, article 320 del Codi Penal. No deixa de ser una manera específica de prevaricació, si bé tenim algunes particularitats. Aquí la doctrina va dir que ja es coneixia com un adelantamiento de la barrera punitiva. Què vol dir això? Que a diferència del que passa amb la prevaricació ordinària, la emissió d'informes ja és constitutiu de prevaricació. Per què? Perquè he sabut que en molts casos l'autoritat que dicta la resolució, que adjudica la llicència, per exemple, l'única cosa que fa és ratificar allò que li ve proposat pel tècnic. No dic que sempre, però en molts casos és així. De tal manera que el que es coneix com domini del fet, el domini del fet delictiu, el tenia el funcionari, el tècnic d'urbanisme o el secretari o l'arquitecte que proposa una determinada mesura. No els hi cansaré, però en virtut del principi d'accessibilitat a la participació,
que regeix en dret penal, si l'autor del delicte no el podien condemnar, qui era qui signava la resolució, no podies condemnar per participació a qui feia l'informe. Llavors, això es solventa de quina manera? Doncs, escolti'm, d'entrada, que després també això ha estat ampliat, diu l'autoridad o funcionario público que a sabiendas de su injusticia haya informado favorablemente instrumentos de planeamiento, proyectos de urbanización, parcelación, reparcelación, construcción, edificación o la concesión de licencias contrarias a las normas de ordenación territorial. Home, jo crec que això també hem de fer una distinció. No qualsevol vulneració de la normativa ha de ser constitutiva prevaricació. Ha de ser una vulneració greu. Si ens equivoquem amb una petita coseta, jo crec que també hem d'anar al principi d'última ràtio del dret penal. Però és que a més, el 2010 amplia les figures de prevaricació atípiques, per dir-ho així, i diu que també comet delicte de prevaricació quien con motivo de inspecciones haya silenciado la infracción de dichas normas o haya omitido la realización de inspecciones de carácter obligatorio. Per tant, amb això. O sigui, si no fem inspeccions, estem cometent un delicte de prevaricació urbanística per no fer inspeccions. I aquí podríem parlar molta estona del que es tracta de la capacitat d'actuar, doncs què passa si resulta que, escolti, que no tinc inspectors o que els inspectors que tinc no arriben o resulta que la policia local, que és la que fa aquests serveis, ja en té prou a perseguir el botellón. No ho sé. Però vigilem, perquè aquí si resulta que si un veí denuncia que no s'han fet inspeccions, no es podem incoar un procediment penal per prevaricació urbanística. O si s'han fet inspeccions i no passa res. Quants procediments hem vist en què hi ha hagut un atestat i una inspecció i una altra i fins a la tercera o la quarta no s'ha incoat un procediment de disciplina urbanística. Doncs això pot passar. Ja ho vam fer una altra sessió en aquesta casa, no els hi cansaré, però diguem-ne que en l'àmbit de prevaricació urbanística hi ha molts més procediments, com deia abans. Al meu entendre s'està traspassant de vegades la frontera de l'última ràtio del dret penal, meres irregularitats s'estan investigant. També els haig de dir que tenim un problema en aquest sentit, que és si hauria d'haver, com reclamen alguns, jutjats especialitzats en corrupció, molt més en corrupció urbanística. Perquè el que ens trobem moltes vegades és que la investigació de la fiscalia i fins i tot de vegades del propi jutjat es delega en cossos de seguretat. I resulta que tens un policia o un guàrdia civil o un mosso d'esquadra que moltes vegades no té coneixements ni de construcció ni de dret més enllà d'un curset que s'ha fet d'especialització i s'està valorant l'actuació d'un arquitecte municipal o d'un regidor o regidora o d'un secretari d'Ajuntament o de l'advocat d'un Ajuntament. I que si hi ha alguna cosa fora de joc, tenim un problema. I això està passant cada dia. Bé, llavors, la investigació de la corrupció, 12 instruments fonamentals, l'Oficina Antifrau de Catalunya, l'Oficina Antifrau de Catalunya i la Fiscalia Especial contra la Corrupció. L'Oficina Antifrau de Catalunya és una entitat de dret públic que està escrita al Parlament de Catalunya, que va ser creada per la llei 14/2008 de 5 de novembre. Finalitat, prevenir i investigar casos d'ús o destinació legals de fons públics. S'encarrega tanmateix d'assessorar i fer recomanacions per adoptar mesures contra la corrupció. El seu àmbit d'actuació és tot el sector públic de Catalunya, Administració de la Generalitat, ens locals, Parlament, estatutaris, universitats, etc. Empreses públiques i fundacions. També actua amb empreses en relació amb empreses i entitats privades quan tenen relació amb l'administració. Aquí tenim un quadre d'investigacions del 2012 de la pròpia Oficina Antifrau. I està integrada en totes les xarxes internacionals de repressió de la corrupció. Després tractarem, faig un salt, i tractarem de les actuacions que porta a terme l'Oficina Antifrau. Després tenim la Fiscalia Especial Anticorrupció, que és una de les fiscalies especials, com per exemple la Fiscalia Antidrogues, la Fiscalia contra la Corrupció i Criminalitat Organitzada,
que investiga i coneix els processos relatius a delictes econòmics i a comesos per funcionaris públics, tot relacionat amb el fenomen de la corrupció. Investiga els processos d'especial transcendència, delictes econòmics per grups organitzats i s'entén que d'aquesta manera hi ha una visió conjunta d'un problema i una actuació continuada des de l'inici de la recerca fins a l'execució de la condemna i intervé en tot el territori espanyol. Si mirem l'actuació de la Fiscalia Anticorrupció, doncs està molt clara. Entre el 2009 i el 2011, m'agradaria veure les del 2012, s'ha pràcticament doblat les seves actuacions investigadores. Les causes judicials en tràmits, doncs el mateix, tenim un ascens clarament significatiu. Respecte a les diligències informatives que porta a terme la Fiscalia, doncs, mirin, del 2010 tenim en tràmit 28 procediments i des del 2011 78. I diligències concloses teníem el 2010 9 i el 2011 60. Per tant, al meu entendre, de manera espectacular, moltes més actuacions d'investigació en aquest àmbit. Estan justificades totes o no? No ho sé. Pel que fa a les denúncies, més o menys, amb alguns repunts estem més o menys igual, i llavors ja analitzem com actuen aquestes dues institucions. Les actuacions de l'Oficina Antifrau de Catalunya té dues funcions principals, prevenir la corrupció i investigar casos de corrupció. En la seva funció preventiva, col·labora amb institucions públiques per conscienciar la ciutadania, du a terme estudis sociològics, proposa millores en procediments i pràctiques administratives per tal de garantir la transparència, avalua i examina les àrees d'acció pública que tinguin els riscos de corrupció, elabora programes d'actuació i du a terme accions formatives. En l'exercici de la seva funció investigadora, actua d'ofici o a iniciativa pròpia o per denúncia, o en virtut de sol·licitud raonada, pot dur a terme visites d'inspecció sense previ avís, entrevistes personals, accés a la informació de les entitats bancàries relatives a comptes corrents en què hagin fet pagaments o disposats de fons, i no pot actuar en temes de frau tributari ni intervenir quan hi actua el Ministeri Fiscal o els jutjats. Si comparem el nombre de denúncies el 2012 amb les rebudes en l'any anterior, s'observa un augment del 20% respecte a l'any 2011, 121 per 145 l'any 2012. I aquí tenim tots els expedients que s'han conclòs el 2012, 119, s'han conclòs 48 i segueixen en curs 75. Tal com preveu, si no recordo malament, l'article 22 de la llei, després de la seva investigació, l'Oficina Antifrau fa informes raonats, en el que després de l'Oficina Antifrau com actua, doncs davant d'una denúncia, i parlo ara del món local, doncs algun ajuntament d'entrada li diu que està investigant determinats àmbits i demana tota la documentació. Home, això d'entrada ja se'ns queixen alguns ajuntaments perquè si demana tota la documentació relativa a alguna actuació urbanística, ja només el temps que es dedica i fins i tot la despesa, doncs per un ajuntament important petit pot ser important. També, home, es queixen molts ajuntaments que davant d'aquesta situació ara de sospita i d'investigació, doncs per un mateix cas, que de vegades no té, acaba en un no-res, doncs tenim un regidor de l'oposició o un veí que denuncia un fet i algun alcalde em deia, escolta, és que jo he tingut que anar allà al Departament de Governació, a la Sindicatura de Comptes, al síndic de Greuges, a l'Oficina Antifrau de Catalunya, a la Fiscalia i probablement acabem al jutjat. Sis institucions diferents per un mateix tema, amb el que això suposa en despesa, en recursos i en temps. Però és el que tenim. Llavors, moltes vegades acaba l'actuació de l'Oficina Antifrau, que com veiem també arxiva moltíssims, la majoria de les denúncies, un informe renovat que ara canvia l'autoritat competent i de vegades, a mi també em sobta, però mires la llei i ho poden fer,
doncs li diu a l'Ajuntament, escolti, no m'agrada res les seves plec de condicions o com ha portat a terme aquest contracte, a partir d'ara doncs canviï vostè el plec de condicions tècniques o revisi aquest procediment. Això vulnera o no el principi d'autonomia local? Home, doncs algú diria que sí, però es pot fer i es fa. I després es diu que no dubto, jo quan he parlat d'això amb algun responsable de la institució, quan es diu, m'agrada informar en el terme de 30 dies, i diu, clar, i si, aquí tenim un exemple, i clar, i si en 30 dies vostè m'ha de dir tot el que ha fet d'inspecció, d'investigació, de mesures adoptades, els motius que, si s'escau, els motius que impedeixen aquesta actuació, i acaba. Tot això sense perjudici que una vegada rebut l'informe de la corporació pugui acordar-se, si així procedís, a comunicar a l'autoritat administrativa, judicial o fiscal. Por. Una mica de por ja fa. Jo no dubto que ho digui la llei, a vegades diu, no, és que és una fórmula que utilitza. Si és una fórmula que fa por, no ens enganyem. Ho permet la llei i ho preveu la llei. I segurament la majoria de les vegades no acaba anant ni al fiscal, ni al jutge, ni tal. Però bueno, el que ho rep es posa una mica nerviós, encara que hagi fet bé les coses. Les diligències d'investigació de fiscalia. La fiscalia actua davant d'ofici o davant d'una notícia que tingui, de la notícia criminis o d'una denúncia, comprovar si hi ha aparença delictiva, esbrinar, identificar les persones, recollida de proves i pràctica de proves. Aquí veiem un quadre de la investigació del sistema penal. Pot actuar el primer fiscalia o el jutjat directament. Les diligències d'investigació de fiscalia normalment es fan amb el suport de cossos policials, Guàrdia Civil, Mossos d'Esquadra o Policia Nacional. Es va modificar la llei en el sentit que hi havia més contradicció i presència o desenvolupament de la defensa, diguem-ne que estem encara molt lluny del que és un procediment judicial, i ja dic, moltes vegades això ho desenvolupa Mossos d'Esquadra o Guàrdia Civil, la pròpia investigació, i els fiscals ni se'ls veu. Ni se'ls veu. Quan acaba tot això, que té 6 mesos prorrogables a 6 mesos més, doncs o es conclouen les actuacions i s'arxiva el procediment o es passa a l'autoritat judicial. En qualsevol cas, les escoltes telefòniques, les entrades en domicili, etcètera, no pot fer el fiscal, sinó només quan això ja intervé el jutjat. Hi ha possibles novetats de l'avantprojecte de la llei d'enjudiciament criminal. Jo, com tinc molt poc temps, ja fa anys que només miro les coses quan surten al BOI o al DOC, perquè projectes hem vist molts, hi ha avantprojectes també, però diguem-ne que el que s'està plantejant és que el Ministeri Fiscal assumeixi la direcció de la investigació sota control judicial, que hi hauria un jutge de garanties, un jutge d'audiència preliminar que determini si hi ha elements suficients per sostenir l'acusació i un jutge que finalitzarà, que enjudiciarà la causa. Hi ha la figura del fiscal responsable de la investigació, el fiscal concret, no fiscalia, sinó hi ha un encarregat d'aquella investigació. S'amplia el termini per dur a terme investigacions fins a 18 mesos i, conclosa la fase d'investigació, el fiscal exerceix l'acció penal presentant un escrit d'acusació davant del jutge d'audiència preliminar, que considera el judici d'acusació. Això suposaria un canvi radical, és a dir, passaria a tenir molt més protagonisme el fiscal que els jutges. Bé, llavors tractem ja un tema important, de moltes conseqüències i de gran actualitat. Què passa amb la condició d'imputat? Un imputat és una persona contra la que es dirigeix un procés penal. En principi dic, la condició d'imputat prové d'un judici indiciari inicial, que hi hagi indicis de delicte. Però la realitat quina és? Escolti, qualsevol de vostès que ara surti d'aquesta despatx, si jo vaig a un jutjat i dic que m'han agafat un ordinador que tinc aquí, el normal és que el citin a declarar en condició d'imputat. Per què? Perquè la pràctica dels jutges és, escolti'm,
ja ho veurem. Hi ha una clara diferència entre la condició de testimoni i la condició d'imputat. I aquí no tenim, com a França, per exemple, la situació de testimoni assistit. Si a una persona se'l cita com a testimoni, el testimoni no pot conèixer la causa, el procediment, ni el que hi ha dintre, no pot estar assistit d'advocat, no té còpia de la seva declaració, té obligació de dir veritat i, si no diu veritat, pot ser condemnat per delicte de fals testimoni. L'imputat, és cert, té el dret a que se li informi del contingut de la seva acusació, pot personar-se en el procediment amb procurador i advocat, pot no declarar fins que no tingui coneixement de tota la documentació que hi ha, pot negar-se a declarar, pot negar-se a declarar algunes preguntes, pot negar-se a declarar les acusacions particulars o al fiscal, i si no diu veritat no passa res. Llavors, la pràctica és, escolti, com vostè té més garanties, li faig un favor, l'imputo, gràcies. Gràcies. Quin és el problema? Que si la pràctica fos dels nostres tribunals que davant d'una declaració constatada la falta d'indicis de delicte l'endemà quedes desimputat, tot això seria meravellós. No és la realitat. El 99% dels casos és molt fàcil entrar, però molt difícil sortir. I especialment en macroprocessos o en processos de corrupció en què hi ha molts imputats, molta documentació, perquè la documentació administrativa és molt gran normalment i hi ha molts papers i els jutges d'instrucció estan acostumats, la majoria, a veure, sobretot en poblacions petites, doncs a veure judicis de faltes i a veure amenaces i a veure tràfic de drogues, i quan apareix un pla urbanístic ens tornem bojos tots, doncs resulta que el normal és que estiguis com a mínim 6 mesos, o un any, o 2 anys, o 3 anys imputat en un procediment. Però és que, a més, en principi, la condició d'imputat hauria de fer-se quan hi ha indicis de delicte. Sempre dic que hi ha imputats i imputats. No és el mateix una persona que se l'imputi després de 2 anys d'investigació amb intervencions telefòniques, amb converses, amb documentació, amb transferències bancàries, que una imputació com la que hem dit, que fa 2 hores he sortit d'un lloc, em presenten una denúncia i m'imputen. Els hi poso un exemple d'un tema de màxima actualitat ara mateix aquí a Catalunya. Es denuncia que una sèrie de persones han estat contractades fictíciament. I el jutge diu, bueno, que s'ho miri la Guàrdia Civil. I davant d'aquesta denúncia diu: los contratos aportados deben ser verificados a fin de determinar si la prestación laboral que los mismos determina fue real o no. Hay 2 posibilidades. Una, que la prestación laboral existiera, evidentment, y otra que no fuera así, y se tratara un contrato ficticio, que supusiera un lucro indebido y el correlativo perjuicio para la entidad. La verificación en ese momento se llevará a cabo por la policía judicial. Esta hipótesis, atendido que se trata de fondos públicos, podría dar lugar a un delito de malversación. Per la qual cosa, imputo a 5 persones vinculades amb aquests contractes. Però fixin que el jutge no diu que hi ha indicis de delicte, diu que s'ha denunciat això i que pot ser que trobem indicis de delicte. Pot ser. Perquè en aquest moment no té cap indici més enllà de la denúncia que això sigui cert. I davant d'aquesta possibilitat imputo a 5 persones. Amb el que suposa de prestigi personal, de desprestigi personal, perquè el problema que tenim a més ara és que això, si ja abans era difícil de netejar això, ara estem, ens agradi o no, a Google per sècula seculorum, i sempre que posis el nom d'aquesta persona sortirà que vas imputat en el per tant fet, i això no ho neteja ningú, que li pot costar la seva carrera professional o la seva carrera política. Home, jo com a referent, els jutges i magistrats tenen un criteri. No hi ha suspensió de funcions fins a l'apertura de judici oral. Per tant,
no m'entenguin malament, jo no em cansaré de repetir-ho, jo sóc dels primers que està en contra de la corrupció, dels primers que dic que s'han de fer mesures exemplificadores, dels primers que diuen que s'ha de netejar, si més no, la imatge de la política i la imatge de determinats polítics. Però clar, marcar un criteri uniforme és molt complicat, perquè hi ha procediments en què poden haver clars indicis de que, home, de que hi ha comissió de delictes i, si més no, de gravíssimes irregularitats, i altres que la imputació ve com ve, i moltes imputacions acaben amb desimputacions. Això sí, 2 o 3 anys després, i el que surt ja li costa molt tornar. Però probablement hi ha algú altre que també ha agafat la cadira i ja li costa marxar. Per tant, jo ho deixo com a element de reflexió. En qualsevol cas, jo no diré que tinc una decisió clara en aquest tema, però sí que, no, que plantejaments ràpids i simplistes són perillosos en aquest àmbit. Ja per acabar, bueno, davant de tota aquesta situació, doncs, escolti'm, la realitat, i hem vist les xifres i les estadístiques, és que és, home, relativament fàcil de que la corporació o l'administració que estem acabi havent un procediment penal davant d'una denúncia de part o d'ofici o d'algun de la comissió d'alguna irregularitat o davant d'alguna notícia de premsa. Consells que els hi puc donar per la meva experiència professional. Escolti'm, davant del risc d'això, des del primer moment ha d'haver assistència jurídica. Segon, l'assistència jurídica no és l'única cosa que s'ha de fer. És a dir, tots aquests temes de corrupció tenen moltes implicacions. Tenen implicacions mediàtiques, tenen implicacions polítiques, tenen implicacions de prestigi, de la corporació, de la institució. Hi ha d'haver una coordinació. Jo recomano, en aquests casos, contractar un gabinet seriós i amb experiència en situacions de crisi, un gabinet de comunicació, que hi hagi una coordinació entre el gabinet de comunicació i l'assistència jurídica, per el que dic. No, i torno a dir, no ens entenem malament, és que hi ha coses que treu la premsa i resulta que al final no hi ha res. Però el mal ja està fet. Escolti'm, els testimonis s'han de preparar. No tothom reacciona igual, hi ha gent que es posa molt nerviosa, hi ha gent que s'amoïna molt davant d'una declaració. Bueno, hi ha tècniques de preparació de testimonis per dir-ho breument, doncs, escolti'm, jo ara no desvelaré el know-how, però vaja, en principi, escolti'm, no es contesta mai una cosa que no s'ha preguntat. Regla d'or. Segon, parlar poc, perquè si parles massa pots embolicar-te i tenir un problema. I tercer, per dir no ho sé o no me'n recordo, ningú ha anat a presó. Per tant, davant del dubte, no siguem massa xerraires i ja farem les coses amb una defensa adient. Un altre tema que s'ha de valorar, la defensa conjunta individualitzada, home, doncs depèn de què és el que estem primant, si primem la coordinació o prevenir que no hi hagi conflictes d'interessos o conflictes de defenses jurídiques o què passa amb els que ja no estan a la institució, també s'ha de donar la defensa jurídica o no, doncs bueno, són temes que s'han de plantejar. Les declaracions judicials, doncs escolti, les declaracions per temes de corrupció poden ser davant de la policia, de la Guàrdia Civil, dels Mossos d'Esquadra, de la Fiscalia o dels jutjats. Doncs mirin, semblarà que no, però cada món és diferent. Jo us diré que no té res a veure la declaració davant de la Guàrdia Civil, de la policia i dels Mossos d'Esquadra. Res a veure. És un àmbit que no concretaré, però la manera de fer, la manera de respondre, la manera de l'entorn que hi ha i el clima que es crea no té res a veure en aquests 3 cossos policials, res a veure. I això tampoc ho diré, però s'ha de preparar d'una manera diferent. Possibilitat davant de la Fiscalia, el mateix, i per últim tenim davant també els jutjats i les declaracions amb les garanties i les diferents posicions que dèiem com a imputat o com a testimoni. Ja per acabar, doncs, bueno, una breu referència a la repercussió internacional de tot aquest món. Vam ser portada al New York Times fa una setmana. Home, no és el més maco del món. Spain is different, però no sé si aquesta és la diferència que més ens agradaria, on es detecta que els jutges espanyols investiguen a uns 1.000 polítics
i diu és el resultat d'una estructura política que posa un enorme poder en mans de les autoritats locals, on molts d'ells poden atorgar contractes o terrenys per poca o ninguna o cap consulta. Els vincles de les autoritats regionals i municipals amb les caixes d'estalvis han creat les condicions ideals per a la corrupció en els anys del boom de la construcció. El País, en data 8 de febrer de 2013, feia un informe intern de la comissió que avisava les conseqüències dels crèdits polítics en el cas Bárcenas i, com a conseqüència, els espanyols han perdut la confiança en la seva classe política. Dos conseqüències immediates. Fa temps que els socis europeus posen l'èmfasi en les obres faraòniques en els quilòmetres estrens de l'AVE i la inflació d'aeroports, i amb aquest tipus d'escàndols és difícil veure com Madrid pot reclamar nous fons regionals. Bueno, amb això acabem aquesta visió, que crec, espero que els hagi servit, que hagin aclarit tema, i estic a la seva disposició per qualsevol consulta, pregunta o debat. Gràcies. Moltes gràcies. Per entrena, ha sigut molt interessant i una mica acollonidor. Sí. Permeten. Hi ha alguna pregunta? A veure. Sí, digue'm. Eficient és la manca de finançament dels partits polítics i dels sindicats, en aquest cas. I jo diria un altre que també la cita, que és el tema de la manca d'independència judicial. Volia saber l'opinió del ponent sobre aquestes matèries. Bueno, hi ha diverses qüestions que vostè tracta molt encert. Anem a veure. La primera, les condemnes. Home, un dels grans problemes en tot aquest tema és que la tramitació judicial és lentíssima, lentíssima. Jo ja dic, jo he intervingut en assumptes de corrupció que hem estat 14 anys per dictar sentència, o més. Són temes normalment molt complexes, que afecten a molta gent, que hi ha molts procediments, i diguem-ne que no per les raons que sigui, per mitjans o per actuació o per cultura, es triga molt en resoldre els temes, quan jo crec que es podrien fer, amb algunes reformes es podrien fer molt més ràpidament. Jo no dubto que hi haurà condemnes i no dubto que cada cop hi haurà més condemnes, com no dubto que hi haurà condemnes injustes, també l'he de dir. Per tant, jo crec que més que és un tema d'independència judicial, és un tema de lentitud de la justícia i estic convençut, i més amb la pressió que hi ha actual, que cada cop hi haurà més condemnes. Punt número 1. Punt número 2, el que passa a vegades és que hi ha condemnes però hi ha indults, i parcials o totals, i això ens hem trobat en molts casos. Probablement també cada cop li tremoli més el pols al govern per proposar determinats indults, per la pressió mediàtica que hi ha. Home, permeti'm que faci un apunt. De tota manera, perquè també s'ha parlat molt d'això, no l'ha tractat vostè, però sí que m'ho porta al cap.
és el tema de les, dels acords de conformitat, el tema de, les sentències. Hi ha hagut molta polèmica sobre això darrerament. Home, jo els diré com a advocat que és que la sentència de conformitat és, és un pacte d'oportunitat, no de legalitat. I que ningú dubti que quan hi ha un acord de conformitat en una sentència, el condemnat no les té totes amb si, però el fiscal tampoc, perquè si no, no pactaria. Si no, no pactaria. I moltes vegades doncs, això, aquestes sentències venen proposades pel propi fiscal, que veu que no té una condemna segura, que no les té totes, que la instrucció ha estat dolenta. Llavors, escolti, jo mateix, a clients meus, els he proposat una sentència de conformitat sent innocents, i costa molt convèncer una persona que és innocent o que està convençut de la seva innocència perquè assumeixi uns fets i tingui uns antecedents penals. Però llavors li dius, escolta, és que t'estàs jugant 8 anys de presó. I aquí ho deixarem un any i mig, i escolta, si no fa res estrany en X anys, doncs aquí s'acaba el tema. Bueno, llavors, clar, si aquest és el marc, i a més, aquestes sentències de conformitat normalment venen fonamentades o venen possibilitades perquè hi ha un acord de reparació, que cada cop el Codi Penal i la Llei de Criminal cap té més en compte el tema de la reparació de la víctima, sigui una persona individual o una institució. Llavors, clar, com ha passat darrerament, que hi hagi un acord proposat pel fiscal, que està 3 mesos negociant-se, que es reintegren els diners, que es fa sobre la pressupució, la base de que aquestes penes suposen no ingrés, home, i que el tribunal, que està al tant de tot això, digui, nadie entendería que esta señora no tiene en prisión, hombre, pues igual si lo entendería, no ho sé. Permeti'm l'apunt perquè em sembla una reflexió important. Torno a la seva pregunta. El mal és un... home, jo, miri, no m'ho faci posar amb les meves, amb la meva boca, però sí que hi ha molta gent que diu que hem d'atacar un tema estructural i no anar posant declaracions programàtiques, com deia abans, com amb el tema de la violència domèstica, i que, home, que la reforma del finançament de partits polítics doncs, resoldria molt les coses. Doncs miri, sí, hi ha molta gent que ho diu, que aquest és un problema de base. Molta gent ho diu. I no sé si em deixo alguna qüestió que m'ha plantejat vostè. Doncs això, bàsicament és això. Insisteixo, jo crec que sí que hi ha molts procediments, que molts acabaran en condemnes, molts acabaran amb ingressos efectius en presó. Cada cop hi haurà menys indults en aquest tema i efectivament, home, hem d'atacar el sistema estructural, el sistema estructural que possibilita fenòmens de corrupció. I els hi torno a dir... Per mi la clau és transparència, transparència, transparència. A mi m'és igual com es financia un partit polític, però que tots ho sabem. Tots hem de saber que com es financia un partit polític, tots ens hem de saber què cobra un polític. Probablement ens hauríem de qüestionar determinats sous, encara que no sigui ara el millor moment, però jo no sé si té sentit que oficialment el president del govern espanyol cobra una determinada quantitat que no té res a veure amb el que cobra el senyor Botín. Jo no dic que hagi de cobrar el mateix, però poder tots estaríem més tranquils si fos així. Transparència és la millor solució. No sé si hi ha cap altra pregunta. Ara sí, allà. Sí. Sí, bon dia. Sí. No se sent el micro. Patrimoni d'administració, diguéssim, no ha sigut suficient
titulacions i promocions professionals dins de l'administració al clientelisme que hi ha. Fa pocs dies al diari sortia un article de l'exdirector de l'escola d'administració pública fent referència, diguéssim, a aquesta situació. I quan aquestes coses es denuncien, que es denuncien, el 80% de vegades, diguéssim, el contingut administratiu dona raó a l'administració, a partir, diguéssim, del principi que l'administració té presumpció de, diguéssim, de veracitat a aquest nivell, no? I després també, quan hi ha sentències condemnatòries, com surten al cap de 6 anys, o 4 o 6 anys, l'administració ja s'encarrega d'intentar solventar el problema, que sap que perdrà, doncs canviant el nom de lloc de treball, traslladant els funcionaris, etc., perquè la sentència, per exemple, no es pugui aplicar. O a vegades si n'aplica directament, hi ha una sentència que l'administració no aplica. Jo penso que també hauríem de reflexionar, potser una jornada com aquesta, dedicada a tots aquests temes, d'aquest tipus de corrupció que hi ha en relació a tota la vulneració del principi de mèrit i capacitat a l'administració, no? I després vull cridar l'atenció també en situacions com ajuntaments, per exemple, com el de Santa Coloma de Gramenet, no? Que hi ha hagut el cas Pretòria, per exemple, i com ara veiem un ajuntament que ha estat, diguéssim, criminalitzat pels mitjans de comunicació, i ara comença a veure, diguéssim, que estan desimputant personatges que van detindre en aquell moment, no? I que potser aquest cas pot acabar com un suflé, diguéssim, que s'acabi sense res, per la qual, diguéssim, és molt trist que una actuació, per exemple, en aquest cas, per Baltasar Garzón, que tothom donava presumpció, diguéssim, de veracitat, també l'actuació judicial amb l'entrada de la Guàrdia Civil, l'expulsió dels treballadors del centre de treball, etc., i, diguéssim, simulant que aquell ajuntament era simulat semblant al de Marbella, i resulta que al final, diguéssim, de moment han passat molts anys i de moment encara, diguéssim, no hi ha res sobre això. I que això perjudica l'administració local en aquests casos que tenen, diguéssim, aquesta espada de Damocles damunt de les seves esquenes, no? I aquí ningú passa res i ningú assumeix cap responsabilitat, no? Gràcies. Molt bé. Jo respecte a les seves reflexions, que agraeixo profundament, la primera qüestió amb el que fa al tema de la funció pública, jo ja deia que entenc que una de les garanties per evitar la corrupció és la independència del funcionari públic, i que tingui dret a una carrera administrativa al marge de la seva adscripció política o a persones concretes. És evident que els càrrecs de confiança, per mi, haurien d'estar en el màxim nivell de l'administració, confiança entre cometes, sigui formalment de lliure designació o no, i no baixar a aquest nivell. Hi ha altres països en què la tradició de la carrera, fins i tot hi ha estudis específics de dedicar-se a la funció pública, doncs està molt, molt, molt clar. Tots tenim present, almenys jo, aquella sèrie famosa de Sí, ministre, no se'n recorda, a mi em feia molta gràcia, i veies que el secretari de l'administració era el que manava ja, perquè ell estava allà, era intocable, era el que controlava l'administració i el ministre anava passant. No sé si hem d'arribar tan lluny, però sí que existeix un dret real a la carrera administrativa, al marge d'adscripcions, de fidelitats, etcètera. També els he de dir, i jo he conegut algun cas, que això que no passa res, no passa res, o sí. Jo també he tingut procediments penals per prevaricació, per l'anomenament d'un cap de policia local, perquè s'entenia que el procediment no havia estat el correcte, no s'havia respectat el principi de mèrit i capacitat. Ara insisteixo en posar de manifest el risc que tenim, és que ara podem passar a la situació inversa, és que ara pot ser que ara tot sigui delicte. I jo tampoc crec que sigui correcte que qualsevol irregularitat administrativa o sentència anul·latòria d'un acte administratiu determini que s'iniciï en paral·lel o després un procediment penal. I pel que deia vostè de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, per posar un exemple, doncs estem en el mateix que l'estava dient. D'una banda, dels riscos, es posen de manifest diverses coses que he dit. Primer, els riscos dels macroprocessos. És que, home, jo com a advocat de defensa, quan jo veig un procediment que se dispara contra tot el que se mueve, jo estic encantat, perquè ja m'encarregaré que el 80% de les coses quedin fora. I després l'altre 20, encara que sigui real, doncs que perd molta força. Llavors, a vegades, les forces dels investigadors o les institucions que han d'intervenir, doncs amb aquesta voluntat d'allò, jo a vegades penso, si s'hagués quedat amb el primer tema, això, primer, tancàvem el procediment en 6 mesos, això no tenia defensa, que hem una condemna. Quan volem criminalitzar-ho tot i a tothom, al final, com vostè deia, el suflé baixa. I tenim casos de fa molt poc, de funcionaris relevants d'aquesta administració
del que se'ls ha desimputat. I ara què passa amb el prestigi i amb el càrrec d'aquesta persona a la seva carrera administrativa? I això és una taca que quedarà per sempre, malauradament. I també el que dèiem, probablement aquesta interlocutòria de desimputació, amb les dades que tenia el jutge, suposo, es podia haver dictat fa molt de temps. Però bueno, s'espera el moment, quan ens ho mirem tot, quan... No hi ha una valoració individualitzada, sinó que s'actua en global. No? Aquesta és la realitat, no li puc dir una altra cosa. Gràcies. Alguna altra paraula? Avui? Sí, digue. Sí. Home, si és una... A veure, si hi ha una condemna, el delicte lleva ja la que es diu la pena accessòria, que és la pena inhabilitació. Per tant, si no hi hagués... Home, depèn. O sigui, si és un delicte, per exemple, si és un delicte de violència domèstica, en principi no tindria res a veure amb la seva situació administrativa, tindria dret al reingrés. Ara em poso una situació que no m'he trobat mai, però vaja. A veure, la pèrdua del lloc de treball o la suspensió depèn de dues coses, de que hi hagi una condemna en via administrativa o que no hi hagi sanció en via administrativa, no hi ha més. Perdó, una condemna en via penal o una sanció en via administrativa. Si aquests fets determinen un expedient disciplinari, poden ser coses que no hi hagi una condemna en via penal o no hi hagi una condemna en inhabilitació, però en via administrativa sí que hi hagi una sanció. Ara, si afecta el seu àmbit privat, doncs, escolti'm, no, jo crec que hi ha un dret al reingrés. Per aquí hi havia alguna pregunta? Sí, vostè. Ara digues tu primer. Sí, no, bueno, és igual, no sé si funcionarà. A veure, sí, jo és que gràcies per la sessió, però no he sentit una del marc legal i de les lleis que ara, durant aquests anys, ens està afectant, que és la llei de protecció de dades. Uh-huh. Llavors m'agradaria conèixer el seu parer de com es conjuga la llei de protecció de dades amb tota la llei de transparència i els dos marcs d'actuació que afecta molt al servidor públic com a persona i a les seves dades i a la seva gestió. Sens dubte, és un tema important perquè diguem-ne que la llei de protecció de dades, al meu entendre, o hi ha molts casos, tots entenem que a vegades s'ha anat massa lluny. És a dir, està molt bé tota la intimitat, però jo recordo un cas personal, no afecta ara a l'administració pública, un problema que teníem a la comunitat de veïns, que hi havia un veí que no pagava, i em deia, no, és que el pis és del pare, però clar, jo no tinc la direcció, la tinc perquè surt a la guia telefònica. És que si no me la dona jo no puc trucar, però escolti, no surt a la guia telefònica, me deixi de xurrades i truqui a aquest senyor. Bueno, i a l'administració a vegades passa una mica el mateix, és a dir, som tan curosos amb les dades personals i fem signar tantes coses i tenim uns protocols que realment jo crec que la cosa ha anat molt lluny. Clar, ara què passa? Que ara direm no, ara el missatge és transparència. Ara hem d'anar a marxar enrere i ara s'ha de saber tot i tothom pot accedir a tots els documents, hi han d'haver registres públics de tot. Tal. Bueno, és sabut que hi ha, que tot això té limitacions. Per exemple, en via de contractació pública, vostè sap que hi ha parts que es poden establir que són privades, que no són d'accés públic perquè afecten o a dades personals o al know-how de les empreses, etcètera, etcètera. Doncs la cosa haurà d'anar per aquí. El que s'haurà de limitar molt bé és què és matèria reservada i afecta la intimitat o els drets de les persones físiques o jurídiques implicades i què és allò que tenen dret a saber. Això també a mi se m'ha plantejat en diverses vegades en diversos ajuntaments amb el tema d'informació de regidors, que en teoria i a la pràctica tenen dret a saber-ho tot i llavors demanen la targeta de crèdit de l'alcalde on ha anat i què ha fet, i al final mirem al restaurant i llavors diuen, no, per això no ho pots fer públic, l'endemà ho tenim a la xarxa, els restaurants de Barcelona han anat a l'alcalde quan venia aquí. Llavors, clar, això en teoria no ho podien fer, això es pot sancionar, en teoria també, però no es fa. Jo entenc la seva preocupació,
però és una realitat. Jo crec que efectivament el tema de protecció de dades hi ha hagut una mena d'exageració, és a dir, tot és protegible i tot ho hem de signar i no es pot fer això i no es fa allò. I ara el que fem és posar luz, taquígrafos, càmeres, twitters, internet i coneixement públic absolutament de tot. Doncs bueno, haurem de mirar cas per cas i en qualsevol cas, home, jo crec que hem de tenir molt clar que una cosa és un dret fonamental a la intimitat i una altra cosa és el dret a la informació, que encara que alguns ho demanen, no és un dret fonamental amb protecció constitucional. Sí, a la primera part de la intervenció has fet referència als codis de bones pràctiques, als codis ètics i de bones pràctiques. A mi em consta que a la Generalitat de Catalunya hi ha alguna proposta d'iniciativa en aquest àmbit i per tant han estat molt benvingudes, almenys per mi personalment, totes les teves aportacions de possibles continguts, els de subscrits al 100%, crec que tots són convenients, però m'ha cridat l'atenció un especialment que crec que l'has anomenat com a l'establiment d'incentius a la honestetat dels empleats públics. T'ho dic per una cosa, primer perquè tots sabem que aquest ja és un principi general d'aplicació a l'actuació de tots els servidors públics i segurament això ja derivaria directament del marc legal vigent i tot i que és bo desenvolupar-ho, estendre-ho, recordar-ho, tot això segur que tindria un efecte positiu, però si això ho volguessin desenvolupar avui per demà, penso jo que probablement ens trobaríem que el marc legal vigent en quant als funcionaris públics, sobretot, ens ho posaria molt difícil. Dins una modificació general del que és la funció pública, i en aquests moments s'està tractant, s'està analitzant, segurament és molt convenient introduir incentius de molts tipus, no només d'aquests. Però ara, concretament, avui per demà, introduir aquest tipus d'actuacions, que jo crec que són molt necessàries i serien positives, se'm fa difícil pensar de quina manera, no? Per això et volia preguntar molt concretament en què estaves pensant, quin tipus d'actuacions estaves pensant quan proposaves aquesta possible mesura. Jo en particular, concretament no pensava res en el sentit que aquesta és una de les propostes que feia el Consell d'Europa en el tema d'aquest tipus de coses. Efectivament, com deia, la honestedat, és que ja hem de partir que tots els funcionaris són honestos i que han d'actuar conformadament. Ara bé, jo ara poder obrir la caixa de Pandora, però tots sabem com es regula el compliment de productivitat, per exemple. I el complement de productivitat no sempre correspon amb... Ja sé que és un tema delicat, però per exemple, posats a cartell mas de productius, doncs el complement de productivitat, al meu entendre, s'hauria de regir d'una altra manera que és molt complicada i que no està a l'horno per a bollos, segur. Però bé, doncs que les actuacions que a l'hora de valorar i si això comporta una valoració individualitzada com està proposat de valoració dels superiors de desgadons, aquest tipus de conductes es podria tenir en compte de cara a la valoració del rendiment i de les actuacions de determinat funcionari, per dir alguna cosa, però poder tanquem aquest debat. Què més? Ha estat interessantíssima la xerrada. Gràcies. Hi ha l'altra cara de la moneda que no s'ha tocat, és a dir, el funcionari públic es veu subjecte a moltes vegades, avui en dia, treballar amb l'organisme, com és el meu cas, una permanent situació d'amenaça, d'amenaça, d'intentar torcer la pròpia conducta, fins i tot el posicionament polític davant d'una determinada decisió, planejament, etcètera, amb l'amenaça penal. I aquí s'ha explicat molt clarament l'amenaça penal, per més que pugui ser absolutament innocent, et comporta unes pertorbacions enormes i que et poden durar anys i anys. M'agradaria que, si es pot donar alguna pista de la posició de defensa del professional públic davant d'aquesta situació, que jo crec que és de molt greu indefensió en aquests moments. Totalment d'acord. Aquesta és la realitat. I un dels riscos de les actuacions, que no dubto que siguin ben intencionades, de les diferents institucions que lluiten contra la corrupció, és que això porti al col·lapse administratiu. El que ens estem trobant, jo he estat dintre l'administració, però estic fora, és que ara ningú et signa res. És que abans de signar segons què, tots són problemes. I resulta que també se't queixen els alts càrrecs o els càrrecs electes que diuen que demanen un informe d'assessoria jurídica i és ni sí ni no, sinó tot el contrari.
És veritat, eh? I tots hem vist informes d'aquests. Jo me'n recordo, se'n va plantejar per una empresa pública un conveni, home, que feia una mica de pudor. L'informe de l'assessor jurídic del departament era: això és un conveni, la llei preveu convenis, i com un conveni formalment és un conveni. I dic, sí, però dels 800.000 euros en informes no dius res, nyeta. Doncs, bueno, doncs, aquesta és la situació. Per tant, d'una banda, possible col·lapse de l'administració davant d'aquest risc i d'aquesta por que hi ha, perquè hi ha por. És a dir, perquè, ara dèiem, primer, quan algú rep, jo insisteixo, no dubto de la bona fe, eh? I no dubto de l'actuació, i que hi ha una previsió legal. Però quan un alcalde o un secretari d'Ajuntament rep un informe raonat de l'Oficina de Frau que diu, com no m'agradi dintre de 30 dies el que vostè envia, poder enviar a Fiscalia, home, doncs poder aquella nit no dormim del tot bé. Eh? I quan veus la profusió de temes de delictes urbanístics, en què qualsevol conveni està posat en dubte, qualsevol, jo tinc un tema també, una derivada d'un macroprocés d'aquests, que hi ha una, bueno, resulta que una promotora, doncs, a veure, hi ha un plantejament d'una sèrie d'infraestructures, llavors, bueno, escolta, què fem perquè no costi gaire diners a l'Ajuntament? Doncs miri, aquests senyors tenen una constructora i tenen un terreny i tenen un habitatge, un edifici, doncs mirin, ens cediran el terreny, m'adequaran aquest edifici, i a més en construiran un llar d'infants o el que sigui. Escolta, jo li compensaré amb sòl edificable quan acabi la revisió del planejament dintre de 5 o 6 anys. Resulta que un regidor diu que la compensació no està bé, hi ha un arquitecte que fa una pericial dient que ja entenc que això no és correcte, i, bueno, i l'arquitecte li posem una denúncia per malversació, tràfic d'influències i prevaricació. I el dia que vas al jutjat el fiscal no apareix. Doncs, escolti'm, no són maneres, ni és just. Llavors, què pot fer el funcionari? Home, el funcionari d'entrada ara em dirà incomplir la legalitat, home, clar, faltaria més. Home, el que sí jo recomano sempre és que quedi rastre de tot. És a dir, si un funcionari entén que una cosa és incorrecta, que ho posi per escrit i que ho comuniqui. I que ho comuniqui tantes vegades com calguin. Perquè també haig de dir que jo el que m'estic trobant és que, home, que en casos molt importants de corrupció, home, mai arribem a dalt de tot. I al final, que està al mig, normalment és el que rep. Per tant, evidentment, compliment de la legalitat. Escolti, el problema és que ara, davant del dubte, hi ha poc marge a la discrecionalitat administrativa. I vaig a el que els deia abans. O sigui, en un poble petit tenim el veí que el coneixem del col·le de petit, que és el forner. Ostres, ve l'arquitecte municipal, escolta, és que ha fet una rehabilitació de l'habitatge, escolta, s'ha passat 30 centímetres. Escolta, fes la deficiència, tal. Home, en teoria tindries que fer una expedient de disciplina urbanística. Bueno, és que si no ho fas, pot ser un problema. Si no compleixes estrictament la legalitat, pots tenir un problema. Bueno, què ha de fer el funcionari? Doncs primer, complir estrictament les seves funcions, que quedi rastre documental de tot el que fa, escolti'm, i davant del dubte, doncs escolta, no ens la juguem. I em sap greu, perquè jo mai he viscut, jo quan estava a Funció Pública, mai he viscut d'aquesta manera. És a dir, jo quan vaig entrar a l'administració, el primer que vaig dir, escolta, jo prendo riscos perquè jo actuo per un sol client, que és l'Ajuntament. I tinc que prendre riscos, i jo si negociava amb un advocat perquè havia presentat una denúncia em deia, va, perdonaràs les costes? O, escolta, et perdono les costes, jo no podia perdonar res, però aquell tema el matàvem, i l'Ajuntament s'estalviava uns diners i s'estalviava un procés. La majoria dels funcionaris deia, hòstia, jo no dic res si no em diuen per escrit i no sé què, bueno, i al final teníem un procediment 4 anys més. Aquí vaig, jo crec que s'ha de tenir un cert marge d'actuació, però és que el marge d'actuació ara no el tenim. Per tant, estricte com a cronologat, rastre documentat de tot el que es fa, escolti'm, i davant del dubte, la posició més conservadora. Em sap molt de greu dir això, perquè jo no entenc el servei públic des d'aquesta perspectiva, i sempre m'ha molestat molt, permetin l'expressió, el funcionari amb mentalitat de funcionari, que no es mulla per res, que no es complica la vida per res, i que no fa més enllà del que està en el manual. Jo crec que no, jo crec que el servei públic és una cosa molt gratificant i que pots ajudar molta gent, i no només els amics.
però davant d'aquesta situació, i davant d'aquesta situació, doncs, esclar, tota precaució és poca, perquè és que al final, actuant de bona fe, pots trobar-te amb una imputació penal. Què més? Sí. Jo, que soc secretària d'Administració Local, i el que vull aportar és que moltes vegades les decisions, els costs i les resolucions s'han adoptat amb informes desfavorables i en el cas de Santa Coloma, que ho ha passat com a paradigmàtic, l'informe de la interventora era desfavorable. Jo crec que s'hauria de potenciar més la independència als cossos nacionals, la modificació de la llei de bases ho apunta essencialment als interventors, que sembla que els vulgui al final fer dependre de la intervenció general de l'Estat. Aquesta seria una bona resposta. És així. A veure, jo tinc experiències molt, molt, molt variades, em permet, en relació amb l'actuació dels cossos nacionals. Primer, sens dubte, és una funció, i em disculparà perquè en el meu anàlisi no, és que ja no podíem tractar-ho tot. Evidentment, dintre del control intern està la funció molt important de l'interventor municipal i el secretari d'Ajuntament, el que passa que no era una sessió específica pel món local, ja li dic, no arribem a tot. Punt número 1. Segon, pel que fa als informes favorables o desfavorables, en la pràctica jo me les he vist de tots colors, perquè també al final dius, passa el contrari, que quan imputen un alcalde, com jo m'he trobat, i dius, escolti'm, és que tot aquest procés el secretari no ha obert la boca. Si el secretari no diu res, s'ha d'entendre que no hi ha hagut cap advertència de legalitat, que tot és correcte. I no obstant això, el procés segueix cap endavant. És a dir, que entenc que aquest control, home, té repercussions en un sentit i en un altre, o ho hauria de tenir. Segon, informe desfavorable del secretari i de l'interventor, sens dubte, home, és un indici, que primer, és la responsabilitat del secretari i interventor, i és un indici d'il·legalitat i fins i tot de prevaricació. Tercer, home, ara permeti'm que li digui alguna cosa més. Jo, per exemple, ahir mateix una corporació molt important em deia que insisteixo, con la que está cayendo, es troben amb meses de contractació que l'interventor per sistema s'absté. Diu, i no hi ha res correcte, tot és immaculat, però escolta, davant del dubte que puguin dir jo aquí no d'allò, jo m'abstinc. I es queden tan amples, clar, i el que té que adjudicar es queda així perquè, clar, el dia de demà aquí hi ha qualsevol cosa i resulta que l'interventor diu que s'absté. I també m'he trucat amb secretaris que actuen d'acord amb l'oposició i que l'estan fent la guitza al nou alcalde i l'estan massacrant i li fan la vida impossible, d'una manera, de vegades, jo diria, una mica injustificada. Per tant, tenim de tot. Evidentment que la figura, que la independència de secretaris interventors és molt important, molt bàsica, diria jo, de cara a prevenir la corrupció en el món local, sens dubte. Clar, de vegades és difícil equilibrar la responsabilitat amb la competència. Què vinc a dir? Clar, el projecte de reforma de la llei de bases de règim local dona un protagonisme i un poder als interventors tremendo. Estarà per veure els interventors com actuen en l'exercici d'aquestes facultats. Perquè si el que es tracta és, davant del dubte, dic que no a tot, què pot passar? Doncs tenim un problema en el funcionament de les administracions locals. I també està per veure si passar el poder de decisió d'un càrrec electe, que no ens oblidem que al final ser un càrrec electe tu estàs controlat, si més no a posteriori, per les urnes. Si un alcalde la fa grossa, escolta, el més probable és que l'escola de 4 anys no torni. Li estem passant el poder a un interventor que no té aquesta d'allò i que és interventor per tota la vida, doncs també estem donant un àmbit de possibles accessos, no ho sé, jo estic anant massa lluny, però tenir massa poder també té un risc
de l'exercici d'aquest poder. Digui'm. El poc control o la manca... Sí, sí, però... El manca de control. Sens dubte. No vol dir poder. No, no, però arribem fins al final, eh? Un control tècnic que no vol dir que tingui un poder... Sí, sí, però tenir tot el control també determina tenir molt poder, eh? Ja veurem com acaba tot això. També et dic que això no sabem com ha acabat, no? Però, bueno... Al final tot té derivades, però totalment d'acord, que tenir més control i tenir control, un control amb independència i que no depengui el teu càrrec de que canviï el partit polític o canviï l'alcalde, sens dubte, i per això existeixen els cossos nacionals, és una garantia, ho hauria de ser. En altres administracions en què els interventors són funcionaris de la pròpia administració, sí, sí, sens dubte. No sé si els hi ha funcionat massa millor. Sí, sí, però sí, d'acord. Què més? Alguna paraula més? Sí, per si acas per al·lusions, que veu ara de la Generalitat. Sí. Ara estic subdirectora d'Intervenció General. Jo recordo, per reforçar una mica, bueno, per al·lusions, jo em sembla que déu-n'hi-do el que hem anat fent. Es podia haver fet més, podem seguir fent més, estem treballant tots en aquest sentit i bueno, estem en una certa relació amb administració local, també amb interventors, etcètera. Jo recordo, per una banda, la intervenció prèvia, que te n'has anat directament a l'auditoria i parem molts xocs, diguéssim. Estem a primera línia, tant amb la local com nosaltres, i moltes vegades ja recondueixen les situacions. Sí, és cert. Moltes vegades inclús se'ns demana, abans de tirar endavant amb l'expedient, com l'enfoquem tècnicament parlant. Recordo també que, a part de la intervenció de legalitat, la funció de legalitat, diguéssim, tenim l'eficàcia, economia, eficiència i oportunitat de la despesa. Dic perquè de vegades, de tant en tant s'ha fet algun informe exhaustiu, això vol dir molta feina, perquè jo tota l'estona amb la teva ponència pensava, bé, els procediments són llargs, però realment quan una cosa la trobes molt ben feta és molt ràpid informar favorable. Quan has d'entrar molt a fons... Vol dir que la cosa o és molt preocupada o és molt complicada, has donat algun exemple amb urbanisme, etc. Realment els recursos són escassos, històricament són recursos escassos. Suposo que a la local us passa igual. Llavors es necessita molta excel·lència, molt bons equips, etc. I arribes on arribes i la realitat és aquesta. Sens dubte. Un altre tema que no té res a veure, és una segona qüestió, és a mi em preocupa molt la marca que tenim absolutament, jo com sector públic a Catalunya, i com és igual, digue-li marca Catalunya, també òbviament ens arrastre marca Espanya absolutament, aquest desprestigi, quan sentim indicadors de frau avui, que ja anem al pitjor dels casos, que és el penal, però aquesta mateixa sala hi va haver Transparència Internacional que ens va dir que els nostres indicadors a nivell de l'Estat, però no sé si són gaire diferents a nivell de Catalunya, estan per sota d'alguns països que estan en vies de creixement. Això a mi em fa molta vergonya i voldria saber si teniu delimitades alguna causa així com més. Evidentment has dit algunes maneres de superar-ho, però a mi em neguiteja bastant i m'avergonyeix. Gràcies. Molt bé, gràcies per la intervenció. Primera qüestió, jo en cap cas he tingut la intenció de menystenir l'actuació de la intervenció de la Generalitat. El problema és que el temps era limitat i no podíem tractar tots els... Però a mi em consta, i jo professionalment he intervingut en molts temes vinculats a l'actuació d'intervenció, i al contrari, a vegades dius, home, déu-n'hi-do, aquesta subvenció no sé si te l'hauríem d'haver... Vull dir que és molt rigorosa, no tinc cap dubte, i que té una intervenció molt important en temes com fragmentacions de la contractació per superar els límits de determinats tipus de contractes, de les concurrències en contractació, siguin reals o no siguin reals, o l'oportunitat de contractació externa. Això m'he trobat en molts casos i, evidentment, l'actuació d'intervenció és important i exhaustiva i eficient. El segon tema, el tema del desprestigi, ara que estàvem això de parlar de marques, de la marca Espanya, la marca Catalunya, la marca Barcelona. Home, és preocupant i és vergonyós, sens dubte. De tota manera, jo el que també, ara no es tracta d'esquitxar tothom, però és que, a veure, és que l'administració, entre cometes, té un grau de corrupció
perquè la societat té un grau de corrupció. És a dir, és que aquí els polítics i els funcionaris no estan en una bombolla. És que, primer, ara no es tracta de fer sociologia, però estem en una cultura mediterrània, que ja sabem el que significa moltes vegades, i que, bueno, i tu moltes vegades vas a un restaurant i et diuen la factura que on hi va o si n'hi va, això d'entrada, que altres països és impensable. Jo vaig tenir una actuació, me'n recordo, a Anglaterra fa uns anys, i el poble comptable anglès em deia, escolta, jo tinc molts amics a Marbella, ja sé que allà és normal que un pis valgui 20 i l'escriptura és per 5, però és que aquí és impensable. I probablement aquí podríem parlar molt també de la cultura i de la sociologia i dels valors luterans i del valor de la veritat, i per què, per exemple, la falsedat ideològica de particulars aquí no és típica. En Espanya jo puc posar aquí que sóc el ministre de Transports i tinc una targeta, i això no és delicte, perquè ja s'entén que no tinc obligació de veritat i que el normal és que has de desconfiar que et diguin la veritat. Perquè el delicte, és veritat, o sigui, el delicte d'estafa de targetes de crèdit, el delicte d'estafa amb una targeta de crèdit, si jo agafo una targeta de la senyora Montserrat de Veí i vaig a pagar alguna cosa, si el senyor aquest no em demana el DNI perquè em veu, bueno, doncs que tinc certa semblança, no ho sé, doncs escolti'm, llavors s'entén que el que ha actuat no ha utilitzat el seu deure d'autoprotecció. Per què? Perquè presumim que hem de desconfiar i hem de malpensar. I això forma part d'una cultura i d'uns valors i una ètica de la societat. Aquí el valor dir la veritat no és el mateix que en els països anglosaxons. El senyor Clinton va caure no per fer el que va fer, sinó per no dir la veritat. I fa poc hem tingut un cas d'un exsecretari de transport, un nou ministre anglès, que perquè en un expedient d'una multa va dir que conduïa la seva dona, ha anat a presó. Que aquí és impensable. Per tant, home, hi ha polítics corruptes perquè hi ha una societat en què les empreses, doncs molts directors financers cobren comissions, perquè moltes empreses tenen doble comptabilitat, perquè la cultura de l'esforç està molt devaluada, perquè hi ha una joventut que molts són ninis, però no ara perquè hi ha crisi, ja eren ninis abans, i el que volen és sortir el gran hermano. I vull dir, és que ara no vull anar massa lluny, però dir que és vergonyós, sens dubte, que s'ha de fer alguna cosa, sens dubte, però que és un tema, el que dèiem abans, que hem d'anar a la base, hem d'anar a la base, un tema de, jo crec que és un tema de regeneració moral i regeneració ètica, i que no todo vale, de la mateixa manera que estem en un tema en què ha d'haver una nova cultura, però no només com a conseqüència de les circumstàncies de crisi, té que haver un replantejament estructural de la gestió de fons públics. No es pot subvencionar tot, tot no es pot subvencionar. Escolti'm, i un ajuntament, per més que vulgui quedar bé amb els meus veïns perquè em votin les properes eleccions, escolta, si el meu ajuntament té 400 veïns, fer un poliesportiu per 2.000, doncs com que no toca. I com que no toca que en 15 quilòmetres quadrats doncs tinguem 3 poliesportius, 4 biblioteques, 2 CAPs, i el que deia, el Museu del Vi, el Museu de l'Alpargata, el Centre d'Informació del Ratolí de la Ribera de l'Ebre i no sé què. No toca. Són fons públics. I són fons públics i els hem posat nosaltres. I s'han de gestionar d'una altra manera. I el que passa és que ara estem valorant les actuacions del passat amb el criteri d'ara. Miri, jo li diré una cosa, jo miro com tots amb cert interès el tema del cas Urdangarín, que no entraré en més disquisicions, però li puc assegurar que moltes d'aquestes contractacions, estic segur que els gestors de l'administració pública no tenien consciència de cometre cap il·legalitat. N'estic convençut. Per què? Perquè, escolta, ve el gendre del rei, la seva dona amb clausura de les jornades, escolta, me'n vaig a Marivent a jugar a pàdel, i això em dona uns contactes de nassos, i què costa això? 800.000 euros? Com a estos. Per què? Perquè els diners públics no s'hi donava cap importància. Aquesta és la realitat. S'han pagat bestieses en contractes d'assessorament. No té cap sentit que per fer una biblioteca municipal tinguem que anar a un dels 3 arquitectes més importants del món i pagar una bestiesa en honoraris professionals. No té cap sentit, són diners públics, els hem de gestionar d'una altra manera, són els diners de tots. Són els diners de tots. I això és un tema cultural, i un tema no ara per la crisi, és un tema que jo, si alguna cosa voldria, tot i que la patim nosaltres i la patiran els nostres fills, és que aquí canviï la cultura en aquest sentit,
i no que si dintre de 5 anys Déu ho vulgui, o dels que sigui sortim, tornem a cometre els mateixos errors. No val tot. No val tot en la gestió ordinària, no val tot en la corrupció, i no pot ser que per dir alguna cosa, que determinats comunitats autònomes, altres constructores d'un altre lloc no vulguin anar perquè saben que no els hi caurà res. I això passa. I això passa. I no pot ser el que deia abans, doncs que en l'adjudicació d'obres públiques, la licitació, les constructores presentin per sota de cost, perquè ja parteixen de que hi ha una irregularitat, hi haurà una tramitació irregular per acabar-ho arreglant. I com no hi haurà transparència, doncs al final resulta que el director d'obra és possible que tingui un cotxe nou o una tele o la Wii pels nens al Nadal, perquè tot va en el mateix paquet. Doncs, escolti'm, jo estic tan empipat com vostè i em sap tan greu com va vostè i, escolta, hi porto molts anys treballant i treballant molt dur i honestament perquè es posin a tots en el mateix paquet. Però entre tots el que hem de mirar és de que canviï la percepció i entre tots ho podem fer, jo crec. D'acord? Bueno, moltes gràcies, senyor Entrena. Això sembla que ha tingut molt d'èxit. Penso que necessitem una segona reflexió i esperem que tenir l'honor de poder-lo tornar a tenir entre nosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies. Sí, sí.